Entre els molts viatges que Robert Prevost va fer abans de ser escollit papa, hi ha la ciutat de Badalona, concretament al barri de Sant Roc, on es va mostrar impressionat per la tasca dels voluntaris i professionals de l'Ateneu amb els més vulnerables. Bernat Reixac. Sí, Robert Prevost va ser aquí, a l'Ateneu de Sant Roc, acompanyat del rector de la parròquia i després va visitar aquest barri de Badalona que té moltíssimes necessitats. De fet, aquest Ateneu treballa en projectes socials per totes les edats des dels anys 70. L'ara papa va fer-hi 2 visites al 2016, quan era prior general dels Agustins. Van ser 2 visites llargues de tot un dia per Badalona, en què va quedar amb molt bones sensacions, i no ho diem nosaltres, sinó que ho va dir ell mateix. Aquí, a l'Ateneu, van tenir accés a l'informe que va escriure Prevost de primera mà, en què deia, primer de tot, que molts laics ens donen un gran exemple i, concretament, referint-se a Badalona, va dir literalment que em va impressionar positivament les 2 visites fetes a aquest lloc, un dels llocs que responen al que demana l'Església. Nosaltres hem pogut parlar amb el director de l'Ateneu, que va ser una de les persones que va acompanyar qui ha acabat sent Lleó XIV en la seva visita a Badalona. Veia que era una persona molt senzilla i escoltava molt, i també preguntava. Quan van rebre també d'un company, Viquitos, de la seva l'informe o la part que posava quina havia estat la seva experiència i el que pensava aquí el Robert Prevost, pues ens va deixar, en aquell moment ens va sorprendre molt. Ara encara ens sorprèn més, no?